A poques hores de l'inici de l'hivern, la Garrotxa es lleva des de fa dies amb temperatures negatives. El gel apareix als carrers i suposa un inconvenient, especialment pels desplaçaments a primera hora del matí. La formació de gel, però, no depèn només de la temperatura, sinó també de la humitat ambiental. Avui el glaç no ha fet acte de presència amb la mateixa intensitat que ahir, per l'acció de la sal que la brigada ha escampat per alguns carrers. Tot i així, des de Protecció Civil es donen alguns consells per evitar incidents. Molta precaució, a part d'anar ben vestits i ben calçats, que a vegades el calçat és importantíssim, però sobretot quan camines per la vorera o el que sigui, anar ben calçat, i a l'hora de conduir, molta precaució, marxes curtes i conduir molt a poc. Si anem marxes curtes i conduir molt a poc, a l'hora d'aturar-nos haurem de tocar menys el fre. Perquè quan els carrers estan gelats, les frenades és el que fa que ens patini el cotxe i que fem petites topades com hi va haver ahir a la matinada. Pel que fa als vehicles, recomana protegir els vidres als vespres o desglaçar-los amb aigua calenta. També recorda que a principis de desembre, en el primer episodi de Freds Intents, l'Ajuntament d'Olot ja va situar contenidors de sal en diferents punts de la ciutat. Afortunadament, de cara a demà es preveu que glaci menys per l'entrada de tramuntana.